Jo crec que les deus fan la seva feina. La deu és important perquè permet aquesta relació amb la història, permet aquesta relació amb el paisatge, amb l'arquitectura, etc. Crec que és important, no? Al mateix temps, és molt important la marca. La marca és, al final del dia, la que dona les màximes garanties al consumidor. I a Catalunya crec que està molt bé, tenim moltes deus. Hi ha una deu que és la Catalunya, que és la que creix més. Per què poder? Perquè, evidentment, el consumidor de Japó o de Nova York li és més fàcil, no?, recordar un nom, que a més va molt lligat a Barcelona, que tothom ho entén, que no pas tenir tants noms al cap. A França tenen 450 denominacions d'origen, això és impossible.